Tu ves lo bé que vivien aquí. Tu tens molt bons records, no?, Érem de la vida. feliços, la veritat, érem 12 persones, però 12 una meravella. 12 famílies éreu. Una meravella, 12 vivíem. I era una meravella. S'ajuntaven totes, o bé al final, que és on vivia el Juanito i la meva mare, que és al final que ja no té sortida, allí s'ajuntaven, i si no se'n posava cada una a la seva porta, com antigues del poble, que s'assentaven a fer coses, i aquí igual. I aquí la meva tia on estava allà fent suèter, fent allí, és una meravella. Estava obert al passadís? Ara no és igual al passadís i les 12 cases, però no us coneixeu? Ni punt de comparació. Ha canviat tot una mica. En res, ni amb aquella amistat que teníem i aquella cosa que tenies de quan arribava a la mitja tarda a l'estiu, que feia aquell solet, sortíem totes. Jo sortia a fer suèter o sortia a fer punt de creu, que m'agrada molt, i estaven allà sentades allà. I a una es deia una disbarata, l'altra deia... Però el millor de lluny, de les primeres cases, ja estaven parlant i deien: bueno, tu què has fet avui? Això. I què has fet de dinar? Doncs això, l'altre ja. I era una cosa tan maca, explicaven, havia una que sempre estava en xistes, i explicava cada xiste que moltes vegades deien: espera que se'n vagin els nanos petits, que si no, no veas. I allò era una meravella. Ara no, ara bon dia, si t'arriben a dir bon dia, o surten i no surten ni bon dia. Doncs, Angelita, les nenes i nens de l'escola que han passat pel teu passadís i han comptat amb tu explicant aquestes vivències, fent-los de guia, van quedar molt contents i molt contentes, perquè, clar, no havien entrat mai a aquest pedacet de barri, no? Tu ens vas obrir la porta i és molt interessant que ens expliquis com vivies. Sí, el dia que em vaig dir jo, dic, un noi alt, amb un cabell molt llarg, que anava amb una colla, i llavors estaven, vinga a mirar la porta, vinga a mirar, i feien així. I jo estava sentada allà al bar d'enfrent, esmorzant, i me'n vaig anar cap allà, dic, bon dia, bon dia. Dic, escolta'm, jo no és per ficar-me en això, dic, voleu que us obri la porta, voleu entrar? Oi, que es faria un gran favor, i dic, sí, home, li vaig obrir la porta i van entrar i van estar mirant. I quan van sortir va dir, moltes gràcies, diu que m'agrada molt com està aquest passillo, com està... Jo dic, el tenim sempre igual, dic, no variem ara, no sempre igual. Clar, ara casa teva, totes les vivendes d'aquest passadís, les antigues casetes d'en Borràs, clar, són de Puig i Gairal, són patrimoni, estan reconegudes. Ja dic, jo vi que ja des que vaig néixer enfront de la meva mare, que me vaig casar, em vaig anar a la porta 5. La Sol viu a la 6 i la meva mare viu a la 7 perquè ja és de l'altra banda. I el Juanito vivia a la 6 i la meva mare a la 7. Ja dic que estaven, però estaven cada una. A millor es barallaven de coses seves i al rato ja deien: Carmencita, ya te ha pasado el follón, vale, vamos otra vez, perquè sa mare era castellana, i la meva mare era valenciana, i moltes vegades li deia coses en valencià, i la Maria deia: Carmencita, esta mierda, que háblame bien, que no me sabes hablar bien. I l'altra decía, yo te hablo con lo mío y tú te hablas con lo tuyo, perquè ella era d'Almeria, la mare del Juanito. Llavors, tenien cada bronca i tenien cada follón. Però us portàveu bé. Era una meravella. I si estava malalta, no es trobava bé o algo, deia: Carmencita, hoy estoy un poquillo jodida, me tienes que ayudar. Y mi madre decía, bueno, ¿qué quieres que te haga? Pues me haces la comida y ¿qué haces de comer? Dame un poquito más, que viene el Juanito y viene el Sebastián, perquè el seu germà, el del Juanito, es deia Sebastián, y entonces decía, bueno, y al otro pobre, ¿qué le hacemos? Al su marido. Dice, no, lo mismo para todos. Bueno, vale. Y le feien uns pucheros allá de menjar. Yo deia, mamá, ¿hoy que tenemos regimiento? Dice, sí, hoy tenemos regimiento. O sigui, dinàveu juntes les famílies. Era una cosa
molt maca, la veritat. Sempre s'han anat portant molt bé, igual la Maria, que quan ma mare no es trobava o algo decía, hoy María te va a tocar a ti, porque hoy me parece que mi cuerpo no está muy normal, Dice, pues ponte bien y en forma, que me tienes que ayudar, que yo para tantas no, dice, lo hago yo para tantos y tú dices, tú estás acostumbrada, però jo no estoy acostumbrada, i tu, bueno, ja diuen, qui menja unit, resta unit. El que no han pogut mai aconseguir és que estigués a fora de sentar-se en una cadira a fora. Era molt, no sé, jo deia, Maria, digo, ¿y la tata qué hace? Dice, la tata, mírala dónde está. Está allí, allí. Y está, digo, ¿qué está? Digo, está rezando el Padre Nuestro. Dice, no, está quietecita, no hace nada. Pues bueno, pues salir afuera un ratito con nosotras. Y nos asentaba y se asentaba por el pasillo y asutía las camas al bordillo. Y estaba allá. María, pues habla algo. ¿Y qué quieres que hable, hija mía? Si yo no sé, ¿qué quieres que os explique? Lo que ha hecho el Juan no ha hecho nada. Bueno, pues si no ha hecho nada, entonces no expliques nada. Vale. Y no explicaba más, era una persona muy callada. Reservada. Sí, la mare de Juanito sempre ha sigut igual. Y se posaba, y cuando era el diumenge, le decíamos, María, no la molestes porque está escuchando la música, però no la música, està escuchando la missa. Doncs això que estàs explicant li passarem al Joan, que li farà molta il·lusió.